la presentació de Pau mentre ell va preparant el seu PowerPoint. Bé, ell és Pau Fuster Puig, es presenta la comunicació de la toponímia de Serra Calderona a través d'un mapa excursionista i Pau és enginyer tècnic en topografia, ha realitzat diversos cursos de postgrau, sempre relacionat amb aquesta matèria. Remarcar, per exemple, l'elaboració d'un projecte anomenat ArcMap Avanzado, el qual forma part del sistema d'informació geogràfica del Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, que podeu consultar a internet. Actualment és director del Tossal Cartografies, que és una editorial especialitzada en publicacions de cartografia orientada sempre cap a l'excursionisme i disseny editorial cartogràfic. Referent a les seues publicacions, que són moltíssimes, farem referència als seus mapes. Mapes diversos d'ells, per exemple, el mapa d'esports, el mapa de Vistabella del Maestrat, Pasilla, Serra, Calderona, Puerto Mingalvo, Desert de les Palmes, Alto Túria, Maestrat, Mosqueruela, així com altres cartografies de la província de Castelló, per exemple, relacionades amb la Via Augusta. Doncs, tot això, desitjosos d'escoltar-lo i moltíssimes gràcies per vindre a aquestes jornades i endavant, com vulguis. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Gràcies per la introducció que m'has fet. Ja has dit diverses coses que anava a dir jo, però bueno, comence. Com ha dit, soc Pau Fuster, formé part del projecte editorial del Tossal Cartografies i soc autor del mapa excursionista de la Serra Calderona. Tot aprofitant la recent publicació de la segona edició, una edició millorada del mapa de la Serra Calderona l'any passat, que reflexa part dels termes dels municipis del Camp de Túria, per això me va convidar Alexandre, us he plantejat la xerrada, us parlaré per damunt de la importància de la toponímia als nostres mapes i com la treballem. En primer lloc, deixeu-me que vos conti un poc més a fons el que m'ha comentat Maria José, que presenta un poc el Tossal Cartografies. És un projecte editorial que va néixer amb l'objectiu d'editar i publicar mapes dels conjunts orogràfics valencians. Amb el temps vam encetar una segona línia d'actuació, que són mapes per encàrrec, ajuntaments, mancomunitats, inclús per la conselleria han fet alguna cosa, que és la base que realment ens sustenta. Si ja és difícil viure del llibre, imagineu del mapa. Per tant, aquesta segona línia és la que ens ha sustentat durant estos anys. I que no és poc, estic molt agraït. Podria contar-vos moltes coses, però una vegada vam fer una entrevista al Tossal en el Levante i reflexa molt bé el que som, perquè vos feu una idea. Diu en el subtítol: el Tossal Cartografies es una referencia para el mundo excursionista y los profesionales que vigilan el monte valenciano. Sus mapas humanizan el entorno y recuperan sendas y el rastro patrimonial de las antiguas sociedades que habitaban las montañas. I l'article comença així, que és el més interessant, que a més que ens defineix de categoria, diu: hay empresas que surgen por una expectativa de beneficios, por una idea clara de modelo de negocio, y luego hay proyectos traccionados por la pasión que se lanzan a la aventura y salga al sol por donde sea. En esta última categoría se encuadra el Tossal Cartografies, un grupo de 3 autónomos formado en topografía y criados en el movimiento excursionista valenciano. Jo crec que és el que millor ens definís, va captar l'essència molt bé. Jo li vaig contar per telèfon el que me va preguntar i ell va treure això i me va parèixer molt encertat. Alguns podreu pensar, hòstia, que pretensiós, que com que la referència al vigilar al monte valenciano, vull contar una anècdota, perquè realment sí que m'has donat compte que sí que ho érem. Sí que saben que molts bombers rurals de Castelló utilitzen els nostres mapes, però una vegada en la tinença se van perdre uns excursionistes que malauradament van morir. I la notícia va ser que vaig ser en la 1 i tenia unes captures de pantalla i jo mirant la tele i dic, ostres, mira que bé, primer em vaig alegrar perquè mira, treballen en un mapa en paper, perquè soc un gran defensor del mapa en paper. I després me fixé més encara, entre en la pàgina web i dic, a mi m'apareu vist el nostre mapa, i efectivament el nostre mapa és la tinença Benifassà, i ahí estan el senyor Olivas, el president d'entonces, el director d'emergències, que jo no tinc cap relació amb ells, gastant el nostre mapa, per tant, això me va. I sí que realment, el del Levante va encertar, no? Podem donar per vàlid que som una referència. Estic per almenys orgullós d'això. Així que, dit això, conegut el projecte del Tossal, us parlaré un poquet de
Què volem dir nosaltres amb això d'un mapa excursionista? En primer lloc, heu de saber, i suposo que entendreu, que igual que hi ha llibres de diferents temàtiques, assajos, poesia, novel·la policíaca, també hi ha mapes de diferents temàtiques i objectius. Allí teniu de carreteres, un mapa geològic, d'usos del sòl. Tota cartografia deriva de la cartografia base existent que elaboren els organismes públics amb els nostres impostos. Per tant, tota aquesta cartografia està disponible a disposició de lliure descàrrega en diferents formats, en funció, cada professional, en funció del treball que vaig a fer. Per exemple, un arquitecte utilitzarà millor l'escala 1.5000 per a fer el seu projecte urbanístic d'una urbanització o el que siga. Un biòleg que faci un estudi de la migració dels pardals o el que siga, doncs gastarà una escala 100.000 o 50.000 en funció del que li convinga. Nosaltres agafem aquesta base cartogràfica que pot ser bé o del Centre Nacional d'Informació Geogràfica o de l'Institut Cartogràfic Valencià i elaborem els nostres mapes excursionistes. A què ens referim amb excursionisme? Per què dic de mapes excursionistes? Crec que des de fa un temps s'ha perdut un poc l'essència d'allò conegut com l'excursionisme. Si busquem una definició, que la vaig buscar ahir, busquem la definició en internet, ens parla de l'excursionisme no es veu solament com un esport, que és el que apareix últimament amb el de Wikiloc i curses de muntanya, que no tinc res en contra, ara ho aclariré. Però últimament l'excursionisme s'ha confós en això, no solament un esport, sinó que també diu és una activitat cultural i és una forma de conèixer el territori. Arribats a aquest punt, jo crec, com a vendedor de mapes que soc, que no hi ha forma millor de conèixer un territori que amb un mapa, que podríem dir que és el llibre per excel·lència del territori. El mapa te parla de la morfologia del territori amb les curves de nivell, la llengua que es parla en aquest territori, activitats humanes, l'activitat hidrogràfica, les conques hidrogràfiques, un fum d'informació. Al final és un gran contenidor d'informació que cada un pot extreure la informació que més li convinga. En canvi, avui en dia és el que us parlava. Malauradament crec s'ha democratitzat el de Wikiloc, està bé, jo el gaste, no és una crítica, però al final vas seguint una línia i no eres conscient per allí, per on navegues. Cada un fa el que vol, però nosaltres, des de la nostra editorial, aboguem per una navegació de forma conscient per el territori, saber conèixer. Jo de fet, quan vaig a la muntanya, m'agrada saber què hi ha darrere d'aquella muntanya, o si hi ha una forteta, si hi ha un pouet, un fort de calç, quines activitats humanes se feien, en forts de calç, carboners, etc. I el que us he dit, no es tracta d'un conflicte. Jo gasto en Wikiloc, si el gastes, no passa res, no podria ser complementari, és a dir, planifica't en el teu mapa en paper, la teva ruta, després utilitzar el GPS, clar que sí, si no estic en contra, però no sols utilitzem el Wikiloc, per exemple, perquè així teniu una captura de pantalla de, diu, no, que Wikiloc hi ha informació en mapes, bueno, pues això és el que treu Wikiloc de la zona del Garbí, és la mateixa zona, ¿vale? Jo no sé si puc enfocar, però bueno, és el pla del Garbí, la diferència d'una a una altra és evident. Sí que està la font del Cachorro allà dalt, que és el símbol de fonteta, és en ortofoto i sobre mapa. I és una informació que tens que van penjant els usuaris, que està bé, però bueno, com nosaltres aboguem que aquesta navegació conscient, intentem preparar els mapes amb el més contingut possible. Dit això, per aconseguir aquest objectiu excursionista, entès com a coneixement de la terra que xafes, de la zona que xafes, quins aspectes treballem nosaltres per a millorar-la i actualitzar-la. Millorar-la des del punt de vista excursionista. La cartografia base és tècnicament perfecta, és meravellosa, tant del Centre Nacional d'Informació Geogràfica com el cartogràfic. Simplement que jo l'he dut cap al meu objectiu. Al dur al meu objectiu treballo aquests dos punts, que són les vies de comunicació, n'afegim de noves i reclassifiquem les existents, és a dir, si està pista asfaltada, si és pista secundària, principal, senda poc definida, en el mapa de Mosqueruela, l'antic canvi de ferradura, anem reclassificant, perquè és interessant per planificar les teves excursions. Evidentment, afegim informació patrimonial etnogràfica que te parlen de l'activitat humana, de la presència humana en aquest territori, la informació excursionista, òbviament, senders homologats, escalada, etc. Treballem també la representació del relleu. En el mapa de l'esquerra, que és el mapa del Centre Nacional d'Informació Geogràfica, gasten la capa de cultius com a fons. Nosaltres tendim a utilitzar les clàssiques tintes isomètriques, un degradat de colors conforme més alt, més fosc, perquè pensem que ajuda a entendre els mapes, que són les grans abandonats, que la gent diu, és que jo no entiendo de mapa, bueno, és una putada, però bueno.
Igualment, tota aquesta informació que recollim intentem fer una simbolització evocadora per a representar en el mapa. Si és un pouet, un naixement d'aigua, un fort de calç, una carbonera, un peironet, etc. I finalment, no menys important, i és raó per què estem així, la informació patrimonial toponímica. Per què és important la toponímia per nosaltres? En primer lloc, emergències. Ja heu vist el fragment que us he penjat abans i estàvem treballant el mapa a paper, no m'ho invento jo, que és que voy a un GPS, yo te digo las coordenadas y vienes a rescatarme. Bueno, anem a veure, la Guàrdia Civil mireu allà a l'esquerra, fica la Carrasca, això és un topònim, és un exemple, és Estivella, no és del vostre camp de Túria, però bueno, la Carrasca, li donen les coordenades a la Guàrdia Civil d'on s'ha perdut l'home i ells consulten el mapa oficial que tenen i diu, ostres, s'ha perdut un home en la Carrasca, la Guàrdia Civil el primer que fa és anar al poble, Estivella, parlar a l'alcalde, a l'alguacil, qui siga, qui coneix el territori. Entonces la Guardia Civil va en el mapa, no le van a dar una coordenada a un pastor para decirle dónde está ese tío. Entonces le digo, ostras, es que se ha perdido un hombre en la partida de la Carrasca. Jo he estat treballant amb Javi Oliver allí d'Estivella, que alguns el coneixereu, i ja hem treballat i retreballat aquesta zona, i ahí de la Carrasca no hi ha cap partida en Estivella que sigui a la Carrasca. Està el Fondo del Cardeño, Cerro Peluca, el Cachorro, Puntal de l'Ermita, però no. Entonces ja hi crees una confusió que en una emergència el temps ja sabeu que són, no? A banda, també, a banda per a les emergències, la toponímia ens permet parlar amb propietat del territori, com vas d'excursió, és a dir, tu arribes a un poble o locau, anem a parlar, per exemple, d'un cas de Parla Xurra, i n'hi ha molts mapes que s'ha fet una hipercorrecció, la cuesta del tío Vicente, i diu, perdona, aquí queremos empezar una excursión de la cuesta del tío Vicente, allí se diu la Rocha, la Rocha és el que se respecta, entonces, si tu parles en propietat i preguntes en coneixement, les persones t'atendran amb més confiança, entenem, i per això fem incidència en la toponímia, en respectar també les llengües el parlar de cada territori. No tinc que dir-vos jo que no soc tampoc un professional, soc enginyer tècnic, però la toponímia és un tresor patrimonial, no sols lingüístic, sinó de coneixement del territori i, com us he dit, estem per això, per la navegació de forma conscient pel territori. Al final, els topònims, això molt bé dia Jesús Bernat, que és un toponimista que m'ha ajudat molt en aquesta trajectòria, podríem dir que són com notaris del paisatge, també del paisatge pretèrit. Alguns exemples, són notaris de fets històrics o esdeveniments socorreguts. Per exemple, així en Marines, aprofitant del mapa de la Calderona, tenim la contienda, això és derivat d'algun conflicte que va haver allí, etc. També està allí en els corrals de l'Hospitalet, crec que me va comentar algú d'allí, que potser allí hi havia algun hospital de guerra, no ho sé, això no ho tinc clar, a mi perdoneu-me per no arribar a tot, però són exemples que posa. I després, per altra banda, està topònim d'un esdeveniment ocorregut, el Ribàs dels Diners. Aquest esdeveniment, per exemple, està, evidentment, en el mapa no contem, però si tu investigues un poquet i furgues, per exemple, el senyor Policar Garay, que està per ahí, que el vull molt, ho conta en el llibre de Serra en Festes del 2013. Per tant, ens estan parlant ja, a poc que furgues. També n'hi ha que ens parlen de flora i fauna, flora, fenassar, ja saps, a no ser que siga un topònim antic i ara n'hi ha una pinada allí, ja saps que vas allí a un camp de fenàs, de brossa i s'ha acabat. Igual que el Puntals dels Llops, no és segur, però igual te parla que antigament hi havia llops. Això també ja és un treball d'investigació, com fa molt bé Policar o Alexandre, que investiguen els arxius, etc. Però és simplement posar alguns exemples. També tenim topònims descriptius del relleu i composició del sòl, com per exemple Lloma Llarga. Lloma Llarga, si te fixes en les curves de nivell, té una forma llarga, i hi ha una pista per el mirador de la Lloma que la creua tota per la cresta. Tampoc és descriptiu del relleu, com el seu nom diu. Després tenim els algepsars, un clàssic, els algepsars, tant els algepsars que hi tenim una pedrera, com el símbol que veieu allí. També tenim topònims notaris de l'aspecte, quin aspecte té Pedralbilla, ja saps que allà vas a trobar pedra blanca, calcària, no vas a trobar-te rodeno, també hi ha topònims per a donar i vendre així de rodeno i demés, o, per exemple, Lloma Pelada. Lloma Pelada, a no ser que siga també d'una informació passada, que ara ha crescut allí un pinar, que pot ser, ja t'està donant una informació que quan cresteges per allí saps que vas a trobar-te una lloma pelada, t'està parlant. Això què és, el que me queda o el que du? Arredeu. Després tenim els antropònims, descriptius d'alguna activitat humana, són molt importants també, Carboneres, per exemple, allí prop de Portaceli tenim Collado de les Carboneres, Pla de les Carboneres, i efectivament jo fent treball de camp i furgant un poquet trobes restes de carboneres allí, hasta 3 vaig trobar-ne allí, a veure, no sé què el fan en el cap a l'hora de posar els topònims, però també en Carboneres, el Pla de les Carboneres,
Després el Puntal del Bastero, que no és el Camp de Túria, però bueno, està a tocar de Gàtova, l'home que feia bastos, ja té d'una entendre que allí antigament algú feia bastos, que són un tipus d'albardes, que no són molt professionals d'això, però bueno, un tipus d'albardes per a carregar els machos i tot això, Puntal del Bastero. I després, finalment, el clàssic, antropònims descriptius de la propietat, el recer humà que tenim de marcar-ho, això és meu, perquè a mi me passa, jo vaig a visquen persones a camp i me diuen, veus allò, i allò, i dic, hòstia, ara me dirà un supertopònim i em fa, tot això és meu. I dic, vale. Corral dels Tonos, per exemple, que me'n va passar Alexandre, bueno, a mi m'agrada ja els Tonos, són runes, però bueno, allà permaneix el topònim. I la Lloma de Roc, altre exemple. Dit això, anem a veure com treballem nosaltres la toponimia als nostres mapes. En primer lloc, suposo que tots els que esteu així ja sabeu que la referència toponímica al País Valencià és l'Institut Cartogràfic Valencià, que recull, l'Institut Cartogràfic Valencià genera la cartografia tècnica i recull l'esforç de desenes toponimistes a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua mitjançant el nomenclàtor toponímic valencià, que des de l'any 90 venen fent enquestes diferents especialistes toponimistes, com tenim així Alexandre, Policar, Eduardo Tello, crec que també, no ho tinc molt clar, però de Gàtova, sempre allà on vas, hi ha algú que amant del seu territori, del seu poble, per igual abast, està en el visor cartogràfic, nomenclàtor toponímic valencià, i aquesta base està allí, sobre aquesta base nosaltres fem un recull propi, amb les nostres limitacions, jo soc enginyer tècnic en topografia, que soc filòleg, complementem i corregim, amb molta cura, però per això mateix, al final el que fem sempre és intentar contactar amb el toponimista de la zona per a aquesta revisió final del full cartogràfic, del nostre recull. Pas per passes, partim de la base del nomenclàtor toponímic valencià, no n'hi ha altra, i s'ha fet un treball molt interessant. S'imagina si tinguem que repetir moltes tota la toponímia des d'un principi, és que esteu així ho sabeu, que porteu anys i anys. Però en primer lloc, nosaltres no anem allí i li preguntem directament Alexandre, donen tots els topònims de Nàquera? No. Primer el que fem nosaltres és conèixer el territori, caminar, caminar i caminar. També sabeu que això és un negoci, jo tampoc puc estar 10 anys caminant per la Calderona, no sé, tinc que també... Però al final és caminar, caminar i conèixer el territori. Per què? Perquè mentre vas caminant ja vas trobant patrimoni etnogràfic recòndit. Ara us explicaré perquè és important. I aquest patrimoni també el pots trobar a mapes antics, com planimetries de les primeres planimetries de principi del segle passat, l'avance catastral, que també està molt documentat en segons quins pobles. Amb aquesta informació tu ja te'n vas a la plaça del poble, a la bar, on siga, i allí quan parles amb les persones no vas allí de buit i dius, escolta, jo vull saber que m'ensenyes aquesta zona. No, perquè clar, aquí estem mirant un poc, però estem areu d'on ve. Tu ja dius, mira, és que vinc d'allà, m'he trobat un fort de calç i allí hi havia un alxup, tal. Entonces ja el senyor, l'abuelo, qui sigui, ja te para a l'orella i diu, doncs este s'ho ha patejat, no? Això és important. Patejar el territori és molt important i això, de fet, ho fem. Per últim, el que vos he dit, sempre donem a revisar aquesta recollida al toponimista de la zona. On trobeu aquesta persona? Doncs mira, en el cas de Nàquera, en la col·lecció de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Toponímia dels Pobles Valencians, te descarregues el fullet i tens recull toponímic, Alexandre Navarro. Parles en ell i si l'home ho té a bé, que sempre he tingut aquesta predisposició d'esta gent, que tinc que agrair enormement, Alexandre, Eduardo Tello en la primera edició, Policar i Jesús Bernat i molts altres, sempre està molt, però que molt agraït perquè evidentment jo tinc un temps que fer i contem en aquesta manera desinteressada, d'aquesta col·laboració desinteressada. Així que moltes gràcies des d'ací que esteu així presents. Tenim diferents perfils d'informadors. Jo, per exemple, Alexandre, Poli i Eduardo els clave, són cronistes. Tu eres cronista, Alexandre, del teu poble? No. Però Eduardo sí, no? Eduardo i Poli són els cronistes del seu poble, però jo tu te considero, per exemple, un estudiós local, molt amant del teu poble, no? També parlen llauradors, pastors, caçadors, tots els que estan vinculats encara a dia d'avui en el territori. 5 minuts? Vale, tira-li. Per a fer-ho ràpid, un poc unes quantes fotos. També anomenar a Ferran Zurriaga. Ferran Zurriaga el considero jo un estudiós local, tipus el que he anomenat ara, que me val, però sobretot també me val molt, perquè ella portava molts anys en pau descanse i un salut, li dono saluts a Ferran Zurriaga, allà on estiga, però aquest tipus de persones també t'obrin les portes directament, no falta aquesta tasca de socialització, perquè directament tens Monen Andreu, el dels doblegots, que enseguida està pim-pam. Entonces ja te presenten directament aquesta persona que és la que realment estava vinculada al territori, que no està en els llibres, sinó que és la que ha sofert, ha sofrit aquest territori, no? Buscant aigua, fent calç, carbó, Entonces això és un avantatge, també, aquest tipus de persones. Com no podia ficar una foto de Poli, que l'he ficat a l'última hora, dic, com no he ficat una foto de Poli? Allà a la cima de les aranyes, a dalt del pi,
Aquesta va ser la segona edició. Buscar-te el forat on tocava, pap, allí. Ja sabeu que li agraden molt els forats. Després tenim guardes de casa, com l'Estado Segorbe, no és el vostre territori, però bueno, este home també des de xicotet ja al final se va fer guarda de caza i este home me ha ensenyat els navajos, el que utilitzar és cazador, al final és guarda de caza, no? En Segorbe va tenir problemes perquè és un poble que viu molt d'esquenes també al territori, no és un poble que el seu poble en si, el municipi és tan important i tan històric que no sé. Però bueno, al final compten totes aquestes persones. Després tenim així a Salustiano, d'ací de Serra, que m'ha ensenyat la Font de l'Edra, del Tio Canó, perquè tot això és l'Institut Cartogràfic Valencià, però te fiquen la Font de l'Edra, te la posen allí, que està molt bé de partida, però no està mai on toca, no? Entonces, en aquest tipus de gent vas, i això és la Font de l'Edra. Què passa? Que en l'època que vivim no té aigua, però ahir quan plou, si voleu anar a buscar allí, és un xorro, m'ho va dir ell, i m'ho fio d'ell. Després la Fonteta del Tio Canó. Després tenim a Manolo Sánchez Vilagall, de Llíria, que també és un perfil de persona vinculada que se va crear al Mas dels Frares, se va criar allí i m'estan acompanyant, cedint el seu temps, que estic molt agraït, perquè t'estan donant el seu temps, acompanyar-te a la muntanya o atendre't en casa com feia Alexandre o Policar, entonces això sempre que quede clar l'agraïment per la nostra part. I res, al final, el resultat final, vaig provar justadet, bé, perfecte, doncs que els topònims han d'estar contrastats, ho intentem, per exemple, en el cas de Segorbe no ho vaig aconseguir, jo vaig arreplegar el remei del guarda de caza i ja no vaig poder contrastar més, però per almenys estan ahí posats, que vinga algú que es corregisca, jo estic obert a que me corregisca el que vulgui, per almenys ja estan ahí posats. Intentem contrastar-los. Després en aquests topònims el que sí que fem és una bona classificació en funció del tipus de topònims, si és partida, indret, muntanya principal, secundària, etc. Els topònims són fidedignes amb la llengua que es parla en la zona, siga valencià, castellà o xurro, o aragonès, no sé com li voleu dir, no és despectiu, seria un xurro. Hem respectat les normes ortogràfiques de cada llengua, ho hem intentat, i a cada mapa publicat hi ha una quantitat, intentem que hi hagi una quantitat homogènia de topònims. Per tant, al final obtenim aquesta ferramenta potent de coneixement, enteniment i per tant d'estima del territori i que ens permet aquesta navegació conscient del territori que aboguem nosaltres des del Tossal. I això és tot des de la meva part. Moltes gràcies.